Fa 7 anys que un grup d'usuaris de la bicicleta demanava carrils bici per circular per Palma sense la pressió del cotxe. Com cada primer dijous de mes, el moviment Massa Crítica organitza una bicicletada reivindicativa. La novetat d'avui és que ja poden utilitzar una part del carril d'avingudes i fer un circuit seguint les vies existents. De fet, Palma ja té una xarxa d'uns 40 quilòmetres només per a bicicletes. Massa Crítica insisteix que la ciutat necessita un model de mobilitat més sostenible i lliure de fums i beneficiós per a la salut. Per això ha rebut amb molta satisfacció la construcció d'una via per a bicis a les avingudes que connecta el centre amb els carrils de la perifèria. Escocho ara Palma, nosaltres considerem que és una dictadura de l'automòbil privat. Inclús aquest carril, si mos fixam, ha facilitat molt la circulació dels autobusos i taxis, perquè ara el carril bus també està molt més lliure perquè se nota que estàs invadint el lloc on no has d'anar.